S'està iniciant la gravació. Molt bé. Perfecte. Doncs bé, com us deia, benvinguts al webinar que hem volgut focalitzar en aquestes instal·lacions esportives antigues, no? Perquè com després veurem que ens explicaran els companys de la Diputació, doncs tenim un parc bastant antic. I aquí tenim l'agenda, no? Primer us faré un breu resum sobre el que és el projecte ESMIS, que tot i que sé que molts de vosaltres doncs, ja el coneixeu. I després dels punts 2 al 7, doncs deixaré que en Mario i l'Helena de la Diputació ens expliquin tot el que ens han d'explicar i després, com us hem dit, farem un torn de preguntes. D'acord? Doncs, començant aquesta breu explicació del projecte, és un projecte europeu finançat per la Comissió Europea dins del programa Erasmus+. És un projecte en el que ja ho veureu al final de la presentació, però som diversos socis de països europeus com Holanda, Espanya, tenim Catalunya i Universitat de Castilla-La Manxa, després tenim l'Olympiakos, que és de Grècia, tenim l'EPSI, que són de Brussel·les, i després tenim Sports Ireland, que són d'Irlanda. D'acord? I bàsicament aquest projecte, diguéssim, el deliberable més visible per tothom és aquesta plataforma que després ja us compartirem i us donarem accés, que és per compartir bones pràctiques sostenibles en el marc de les instal·lacions esportives europees. I en el centre d'aquesta plataforma hi ha un mapa interactiu, que després també a la següent slide hi ha com un screenshot, no? Perquè veieu com és, però més enllà d'aquest mapa on hi ha les diverses instal·lacions que tinguin alguna innovació sostenible, doncs hi ha altres recursos, com documents consultables, sobre estudis de benchmarking que hem fet i diverses coses. I després, si vosaltres sou gestors o propietaris d'una instal·lació i considereu que esteu realitzant una pràctica sostenible en algun dels àmbits que ens hem emmarcat, que són eficiència energètica, aigua, materials o circularitat o governança, doncs vosaltres podeu agafar i emplenar aquest qüestionari i apareixeríeu a la plataforma com a instal·lació esportiva sostenible. Llavors, pel que fa a Indescat, tenim la tasca d'elaborar aquesta guia de bones pràctiques i un llibre blanc de sostenibilitat que ens ha ajudat la Sacra Morejón, que potser està aquí entre el públic, no la veig, però potser està per aquí. I això ja us ho direm més endavant, però serà una de les coses que presentarem a la jornada FISPORT, que també us comentaré més endavant. I aquesta plataforma, perquè ho sapigueu, la idea és que sigui una plataforma inspiracional, és a dir, perquè vosaltres, si sou gestors d'instal·lacions, propietaris, pugueu mirar què fan altres, per tant, per inspirar-vos i també per connectar entre ells, perquè també hi tenim els contactes i per facilitar aquesta connexió. A la següent, com us deia, si pots passar, Helena, mira, exacte. Teniu aquesta... Això és el centre de la plataforma, d'acord? És més gran, després us ho compartirem, però podeu filtrar per país, per tipologia d'Sports Facility i després per aquests pilars d'innovació sostenible, com us he dit, energia, aigua, materials o governança. D'acord? I a part de... Mira, aquí us hem deixat dos canals de comunicació. La de la dreta és aquesta plataforma que us deia, que si escanegeu el QR hi podreu accedir directament. I després a la part esquerra és el perfil de LinkedIn del projecte, on anem compartint diverses coses i també us podeu subscriure en una newsletter que enviem cada 2 mesos amb algun cas específic o així. D'acord? Doncs, per part meva, em penso que ja dono pas als companys de la Diputació. Per tant, tot vostre. Gràcies, Genís. Bé, abans de començar, com que he sentit que l'Olympiakos és membre de l'ESMIS, donar-li les felicitacions que ahir ens van guanyar en partit d'Eurolliga. I si ens escolten o ens veuen, doncs mira, això que es van portant. Res, començar presentant una miqueta les línies de mandat de l'àrea d'esports i activitat física a la Diputació de Barcelona, que és
l'Helena i jo som qui us farem aquesta exposició. I posar en valor això, que és la primera vegada que tenim una àrea pròpia, des de fa molts anys, més de 20 anys que no tenim una àrea pròpia, al igual que la Conselleria d'Esports de la Generalitat de Catalunya és la primera vegada que existeix com a conselleria pròpia. I això dona valor a que els nostres responsables polítics es creuen que l'esport és l'àmbit d'actuació principal i fonamental. El mandat 2024-2027, al qual li queda, ja sabeu, un any i mig de vida, es van establir a la Diputació de Barcelona aquestes 7 línies estratègiques, aquestes que veiem aquí, que no les repassarem. Jo m'aturaré a la línia 5, que és la xarxa d'equipaments esportius, a la qual ja es marca que una de les línies és enfortir una xarxa condicionada i modernitzada. És evident que, com hem comentat o com ha comentat el Genís, tenim una xarxa envellida i cal condicionar-la. Per tant, és aquest aspecte de condicionament el que ens ha marcat aquesta línia d'actuació durant els anys que portem i l'any i mig que ens queden. Com veureu, hi hem esmerçat molts esforços econòmics, sobretot. Dintre d'aquestes línies, aquestes 7 línies, es van establir 6 actuacions prioritàries. La número 2, que és la reforma i adequació d'equipaments esportius, va sorgir principalment perquè a principi de mandat fem una acció participativa amb alcaldes, regidors d'esport, responsables d'esports dels locals, i amb aquesta sessió participativa es consulta amb aquests responsables dels ens locals de la província quines són les seves demandes principals. I de llarg, la primera demanda que va sortir va ser el condicionament i l'adequació d'equipaments esportius. I, per tant, aquesta voluntat, aquestes demandes dels ens locals de la província es van interioritzar per part dels nostres responsables d'àrea i es va posar com a un àmbit d'actuació prioritari. Una altra línia és la número 6, que és la d'equipaments 2030, que és un projecte transformador. A la Diputació de Barcelona tenim uns projectes transformadors i aquest projecte transformador, tot i que és de caire més social, ja es sustenta en 4 pilars i un d'ells és la sostenibilitat. És un dels 4 pilars. I dintre d'aquesta sostenibilitat de l'equipament al 2030 ha de ser un equipament responsable i compromès amb la lluita amb el canvi climàtic. Per tant, tot i que és d'un àmbit més social aquest projecte transformador, sí que en parla que els equipaments al 2030 haurien de ser ambientalment responsables i, per tant, l'eficiència energètica hauria de ser un dels aspectes a tenir en compte dintre dels equipaments 2030. Ara sí. Els equipaments esportius. Ja sabeu que els equipaments esportius a la província són molts i molts diversos. Són la tipologia d'equipaments. Podem parlar d'educació, de cultura, de qualsevol altre àmbit. Són els que més tenim. Són més de 4.300 equipaments i més d'11.000 espais esportius. Com podeu veure, són equipaments amb tipologies molt diverses, convencionals o convencionals, cobertes a l'aire lliure, d'ús privat, d'ús controlat, d'ús lliure. Per tant, hi ha molta diversitat a tenir en compte. Per tant, què cal amb aquestes tipologies? Tenir un coneixement tècnic específic, perquè no podem tractar els equipaments de la mateixa manera. No podem tractar les instal·lacions tècniques d'una piscina que tenen filtració, que té desinfecció, o els pavellons esportius, que són molt tècnics, sense un coneixement tècnic específic. Per tant, aquesta és una de les singularitats que té el nostre àmbit dels equipaments. I també té una gran complexitat en la gestió. Com us he dit, aquí, per dir aquí dins d'un equipament esportiu, passen agents públics, agents privats, gestions directes, indirectes, i passen usuaris individuals, entitats, grups que fan cursets, grups que fan activitats dirigides, passen escoles. Per tant, la complexitat de la gestió influeix també després en com es manté i en com s'inverteix. Llavors, què passa amb les inversions? Si passem a la següent, us explico un efecte que s'està donant amb els equipaments esportius en els darrers anys. Nosaltres, als cercles de cooperació intermunicipal, ens reunim amb els responsables municipals d'esports cada any i ens comparem en diversos àmbits dels esports municipals. Un dels àmbits que ens comparem és la despesa. La despesa en diferents àmbits, també recursos humans, les despeses de qualsevol tipus.
una de les despeses són les despeses de subministraments, d'energia i aigua, principalment. Doncs bé, ja sabeu que vam patir una pujada que es veu en aquest gràfic que veieu, una pujada del 2021-2022 per la guerra d'Ucraïna, l'encariment de les matèries primeres, però aquest encariment d'energia s'ha recuperat a nivells d'abans de la pandèmia. Per tant, diguem que més o menys amb uns creixements sostinguts, però s'ha mantingut. Va tenir aquella pujada i ha tornat a recuperar-se. Què va passar en la inversió, en la despesa corrent en reparacions i manteniment? Doncs hi va haver una baixada, suposo que els ens locals on no arribaven al manteniment perquè s'havien encarit els costos d'energia van començar a baixar la despesa de manteniment. Però aquesta recuperació que s'ha vist amb l'energia, amb el preu de l'energia, no s'ha vist recuperada amb la despesa de manteniment. Per tant, és una preocupació que la despesa de manteniment s'hauria d'haver recuperat i no s'ha recuperat. Ha continuat baixant. I això és un problema perquè si ja tenim un parc envellit i la despesa de manteniment i reparacions va baixant, doncs es van deteriorant les instal·lacions esportives. Molt bé, seguim. El consum d'energia a les instal·lacions esportives. Aquí veiem una gràfica amb uns equipaments de Barberà del Vallès, principalment, on veiem que els dos complexos esportius que tenen piscina coberta, tenen aigua, són els que més consumeixen energia i aigua. Això és un gràfic d'energia, però també hi ha aigua. A molta llarga distància estan els equipaments esportius, els altres equipaments esportius com uns pavellons esportius, un camp de futbol, els CEIPs, les cases consistorials. Per tant, aquí el missatge és, si tenim un equipament en piscina coberta, aquí hem d'esmerçar esforços. Els consums energètics d'equipaments esportius en un municipi poden arribar a suposar el 80 i 90% dels consums amb energia si hi ha piscina coberta. Per tant, esports i concretament els complexos són grans consumidors, que com d'una altra manera ja es podia intuir. I un municipi que tingui piscina coberta, només el consum d'aquesta piscina coberta pot suposar el 50% del consum d'energia de tots els edificis municipals, de totes les tipologies. Si passem la següent, és una miqueta més el mateix. És una gràfica d'aigua perquè veieu que la relació entre aigua i energia és la mateixa. És a dir, un complex esportiu amb piscina coberta suposa com a mínim 10 vegades més d'energia i aigua que qualsevol altre tipus d'equipament. Aquesta és la gràfica que us volia dir. Llavors, què fem a Diputació de Barcelona? Doncs fem dues coses, a part d'altres, però les principals són el suport tècnic i el suport econòmic. Dins del suport tècnic, que és d'on traiem aquestes mesures que després us explicarà l'Helena, tenim els estudis d'eficiència energètica. Els estudis que es demanen cada any pels municipis, enviar catàleg de serveis, i que són els estudis que fan analitzar, diagnosticar i proposar millores d'energia i aigua. Aquestes millores les valorades econòmicament. Amb quines premisses? Les premisses és, primer, prioritzar aquelles que no tenen cost d'inversió, els comportaments. Si parlem d'energia i d'aigua, no hi ha un estalvi més gran que no obrir una llum o una aixeta si no fa falta. Per tant, aquí, amb els comportaments, és un exemple molt facilón, però ja m'enteneu. Després, determinem mesures amb un retorn d'inversió menor a 10 anys, que són les que realment, si hi ha pressupost disponible, són d'implementació assequible. I, per últim, es deixen aquelles mesures que amb un retorn de la inversió superior a 10 anys, que llavors sí que depèn que hi hagi un pressupost abundant als ajuntaments. Això a nivell de suport tècnic, que després ens explicarem quines són les mesures més habituals. A suport econòmic, esports d'IVA. En el que portem del mandat, tenim com tres àmbits. Tenim el Programa General d'Inversions, que és un programa de 4 anys, que cada 4 anys s'obre aquest programa i anualment es van fent obres. Obres de quin tipus? Aquí entrarien tot el tipus d'obres. També obres de reformes, condicionament, però també l'obra nova. Sota uns paràmetres que són de fàcil compliment, es puntuen i s'atorguen.
ja veieu que més o menys estem parlant de 3,5, 9 i 100 milions. Encara està obert, per tant, avui mateix ens han entrat 2 actuacions més a esports i, per tant, veiem que són ara mateix portem uns 17 milions aproximadament. Després tenim un programa nou, que és el Programa Sectorial d'Obres i Reforma d'Adequació d'Equipaments Esportius, que fruit d'aquesta línia que us he comentat abans, de que veiem a l'àrea de que a través de les demandes dels ajuntaments i perquè el parc realment està molt envellit i necessita molta adequació, doncs la Diputació ha posat a disposició dels ens locals 15 milions d'euros en 2 anys per fer aquestes obres de reforma i adequació. Aquí el condicionament més important o el requisit més important és que no ha d'haver obra nova. És a dir, no hi ha d'haver en cap cas superfície construïda, augment de superfície construïda. Per tant, és només condicionament d'equipaments existents. I després tenim un altre tipus de subvencions, que són les directes, que aquestes sí que ja no estan planificades, que són obres més excepcionals i que ja depenen d'acords polítics amb la Diputació de Barcelona. Per tant, a dia d'avui estaríem al voltant dels 55 milions en aquest mandat i pujant, perquè encara queda desenvolupament del Programa General d'Inversions i de subvencions directes. I també comentar que l'àrea d'acció climàtica de la Diputació de Barcelona i el Servei d'Equipaments i Espais Públics també donen ajuts a equipaments esportius, el Servei d'Equipaments en ajuts directes i l'àrea d'acció climàtica en àmbits més sectorials, com poden ser les biomasses o les plaques fotovoltaiques, i que al voltant, ara mateix, si sumem aquestes àrees també de la Diputació i nosaltres, estaríem al voltant, en aquest mandat, dels 100 milions d'euros invertits en els equipaments esportius municipals. Us he fet un dibuix ràpid del que seria el suport tècnic i el suport econòmic de la Diputació amb equipaments existents. Ara sí, ara dono pas a l'Helena Berlanga, la cap de la subsecció de Planificació i Gestió, que ens explicarà les mesures més usuals que ens hem trobat als estudis d'estalvi energètic. Per tant, endavant, Helena, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Bé, ara el Mari ja us ha fet una mica el context i donem tret una mica totes aquestes mesures que ara passaré a explicar-vos. Les hem dividit en mesures passives, mesures actives i després un apartat especial de monitoratge i després de renovables. Una mica aquesta seria l'estructura que ara veurem. Mesures actives. Quin objectiu tenen aquestes mesures? Sobretot aquí el que busquem és reduir la demanda energètica d'aquest edifici, és a dir, que per mantenir les condicions de confort sigui necessària menys energia, tant a l'estiu per refrigerar com a l'hivern per escalfar. I això com ho hauríem d'aconseguir? Doncs, bàsicament, aquí el que busquem és la millora de l'envolupant. Ens hem de plantejar com està el nostre edifici a nivell d'aïllament de cobertes, de façanes, tancament exterior. S'ha de revisar, veure com està, veure també si hi ha ponts tèrmics per eliminar-los. I després, un cop ja tenim la caixa a l'edifici ben aïllat, aleshores entraríem a protegir-lo, perquè recordem que estem en un clima on la insolació és molt important a Catalunya, llavors s'ha de protegir. Són uns edificis que pateixen molt a l'estiu i hi ha espais que passen molta calor a l'estiu. Llavors hem de protegir aquesta caixa. Llavors, què s'ha de fer? Que en cada façana, recordeu que les orientacions, depèn d'elles, les façanes es protegeixen d'una manera o altra. Si la façana de sud, les proteccions que siguin horitzontals, amb voladissos, ràfecs, etc. Si les façanes són a est o a oest, doncs que siguin verticals. Després també no cal oblidar els vidres, revisar que finestres i lluernes quin tipus de vidres és. No cal que tots els vidres estiguin al màxim protegits ni siguin tots de baixa visibilitat, però sí aquells que estan en unes façanes especialment que els hi toca molt el sol, bàsicament. I si estem pensant ja en una inversió també molt més gran, es pot arribar a reconfigurar la forma d'aquestes obertures, perquè quan més gran siguis doncs entrarà més llum, més calor, i això també pot formar part d'una intervenció més integral. I si entrem llavors a l'interior, podem plantejar-nos distribució dels espais segons les estances. El cas típic que aquí ens trobem són, per exemple, les sales de spinning. Són unes sales esportives on tot l'any hi ha necessitat de refrigeració. Llavors, on s'han d'ubicar aquestes sales? Sempre en l'espai de l'edifici on sigui més fred i més protegit, perquè si no,
què passarà? A l'estiu la demanda de fred serà altíssima. Llavors, si ja col·loquem aquests usos en espais que siguin més freds dins de l'edifici, tindrem ja un estalvi directe. Aquest tipus de mesures, com deia el Mario a l'inici, són amb inversions elevades, però nosaltres igualment col·laborem amb elles, sobretot a nivell de projectes i avantprojectes i a nivell també d'inversions amb aquests programes que ens deia. Aquí us hem indicat un exemple concret i real que ja s'ha executat d'un canvi de coberta. Hi havia un pavelló on, a part de la manca d'aïllament, també tenia altres deficiències, faltava un reforç estructural i la ignifugació estava deteriorada, però es va aprofitar, ja que s'ha de canviar la coberta, doncs es va millorar molt l'aïllament tèrmic i els resultats han estat molt positius i el confort de l'interior s'ha notat. Això era a tall d'exemple. El gruix de mesures passives ja l'hem explicat, ara anem més a les actives. Aquestes són potser amb inversions menys grans i d'un retorn una miqueta més ràpid. Aquestes mesures també les hem subdividit una mica amb il·luminació, escalfament d'aigua i clima i ventilació, que són com els grans grups de consums que es troben en aquest tipus d'equipaments, que recordem que sempre parlem d'equipaments esportius. En la il·luminació, què buscaríem aquí? Aquí, bàsicament, hi ha dues grans estratègies, que una és la reducció del temps que estan enceses aquestes llums i l'altra és la reducció de la potència. Aquí tenim espais tant interiors com exteriors, però sempre la llum natural, sempre hi ha alguna manera d'aprofitar-la i de maximitzar les hores d'activitat durant l'horari diürn, per tal que l'encesa de llums sigui mínima. Després, sectorització de línies d'enllumenat. Ens trobem molts cops pavellons d'aquests, els PAPs 3, que hi ha tres pistes transversals i moltes tardes només s'utilitza una de les pistes transversals, per exemple, però tota la il·luminació, com que penja d'una línia, s'ha d'estar tota encesa durant totes les hores. Llavors, pensar això de sectoritzar per activitat que es practica en l'espai. Després, revisar horaris. Realment, si és necessari tenir la llum encesa totes les hores o es poden anar tancant, o en funció també d'horaris de neteja i de les activitats que s'hi desenvolupen en l'espai. Instal·lació de sistemes de regulació i control, això el que permet és automatitzar aquest control i aquesta apagada. Per exemple, el cas típic són tots els espais de lavabos i vàters. Allà no té sentit fer una il·luminació tot el dia perquè el 90% de les hores estan buits. Llavors, instal·lar detecció de presència o temporitzadors que no es quedin més obertes del que realment és necessari. Un cop ja tenim reducció del temps, doncs anem a reduir la potència. En aquest cas, com que són espais que la il·luminació és molt, molt important i ha de seguir tota la normativa UNE, aquí abans de fer qualsevol canvi, perquè això vindran moltes empreses, us canviem les LEDs per 10.000 euros. Abans de fer qualsevol canvi, demaneu sempre un estudi lumínic en el qual es faci una simulació de com quedarà la futura il·luminació en aquell espai esportiu, si compleixen mínims, si les uniformitats són suficients. O sigui, no accepteu duros a 4 pessetes perquè ara amb els LEDs, com que s'estan instal·lant tan massivament, ens estem trobant que hi ha instal·lacions que no són correctes. Ni estalvien diner, ni estalvien potència, ni realment la il·luminació que acaba sent és la correcta. Per tant, sempre marques de fiar i sempre sol·licitar abans l'estudi lumínic. Si passem a l'escalfament de l'aigua. Aquests equipaments, recordeu, ja ho sabeu de sobre, però tenen un gran consum d'aigua calenta, tant per les dutxes com pels espais d'aigua, si és que n'hi ha. I llavors que hem de buscar aquí optimitzar aquests grans focus. El primer on hem de mirar com s'està generant aquesta aigua calenta, què l'està produint. El 90% d'instal·lacions encara aneu amb caldera, sobretot de caldera de gas, en alguns casos gasoil. Llavors, què hem d'anar aquí a enfocar? Ara ja començo amb el missatge europeista, que és la descarbonització. És a dir, hem d'anar a tots els consums de combustibles fòssils, els hem d'anar transformant ja, sí o sí. Ja no és allò, no, en un futur, no. Ara ja és, a dia d'avui, gairebé ens hem de replantejar, anar passant a l'electrificació. Llavors, totes aquelles calderes que ja comencin a funcionar malament, que estiguin sobredimensionats, tot això ja ho hem d'anar passant a aerotèrmia, perquè ara ja existeix la tecnologia, ja és robusta, ja hi ha maneres d'aconseguir el que fa uns anys que no s'aconseguien les temperatures ideals. Ara sí que ja és una realitat i podem recomanar
molt encarecidament que es vagi cap a aquest camí. Si no, l'alternativa, doncs, calderes de condensació que seran més eficients que les que tingueu o la biomassa en cas de que el municipi disposi d'aquest combustible. Però reitero que l'orientació seria cap a l'aerotèrmia. Un cop la producció de l'aigua calenta ja la tenim optimitzada, doncs hem de mirar la resta de la instal·lació. Són edificis on les canonades i les canonades d'aigua són molt llargues perquè a vegades tens la producció en un lloc i les dutxes en l'altre punt de l'edifici. Llavors, hem de vigilar que l'aïllament tèrmic de tots aquests conductes i canonades estigui bé, perquè si no, això és una pèrdua tèrmica molt important i molts cops que no es percep. Aquí hi ha una imatge, per exemple, d'una termografia on es veuen els punts calents i on caldria reforçar aquest aïllament. Això molt, molt important també. Després, ja que molts de vosaltres teniu piscines, doncs recordar-vos aquí ja que la normativa exigeix que hi hagin mantes tèrmiques o cobertors, que tot aquell vas que està escalfat s'ha de protegir durant les hores que no s'utilitza. Sé que no ho feu, però jo ho he de dir, som Diputació i la normativa diu això. I després no oblideu els vasos de compensació, que són uns vasos que a vegades no els donem gaire importància, que estan allà amagats a la sala tècnica, però que són una aigua calenta, per tant, si els podem tapar o mínimament tenir com així més protegits, i després ens evitarem pèrdua d'aigua calenta i ens evitarem també que els productes químics que té aquesta aigua invadeixin la sala tècnica. Per tant, també millorarem la qualitat de l'aire d'aquesta sala. Un cop tenim també ja aquestes dues parts controlades, anirem a ajustar els paràmetres de producció d'aquesta aigua calenta. Molts cops les calderes que teniu es fan anàlisis de gasos, però no es revisen els resultats. Llavors, a vegades revisant i ajustant aquests paràmetres també es pot aconseguir un estalvi energètic important. I les temperatures de consigna doncs també. A vegades tenim els acumuladors a 70-75, perquè no, perquè així per la legionel·la. Recordeu que la legionel·la només s'ha de fer en els moments que cal el xoc tèrmic a 70, però la resta de temps els acumuladors poden estar a 60 graus sense problemes. I els vasos de piscina que no estiguin tampoc sobreescalfats, que s'ajustin a la normativa. Per molt que tingueu queixes, les piscines s'hi va a nedar, llavors ha d'estar com a molt a les temperatures que marca normativa, no més elevades. I aquí no hem volgut deixar de dir alguns consells de reducció de consum d'aigua. Ja sé que teniu un pilar dins del projecte europeu que tracta l'aigua i allà segur que s'expandeixen molt més, però aquí ho hem volgut recollir també, com que ho tindreu, tampoc entraré gaire, però tot l'estalvi d'aigua comporta un estalvi d'energia, perquè si és aigua calenta, l'estalvi és evident, i si és aigua freda, tota aquella aigua que no mous vol dir que les bombes no treballen tant, llavors també té un estalvi energètic. Aquí deixeu-me, sí, l'última de les tips, la reducció de fondàries de piscines. Això si heu de fer una reforma important a la instal·lació, perquè com que era el tema de rehabilitació, deixeu-me aconsellar que, sobretot en instal·lacions antigues que trobem piscines amb 3 metres de fondària, doncs és un moment bo, quan fas una reforma important, de reduir aquestes fondàries. Realment no són necessàries aquests 3 metres. Llavors, és un moment i és una bona pràctica perquè llavors el volum d'aigua a escalfar serà molt menor i també tindràs un estalvi directe. Deixem l'aigua i anem a l'aire, a l'acondicionament de l'aire. Aquí, com que també, el que us deia el Mario, que com que les piscines són tan diferents, començarem per parlar de la deshumectadora. La deshumectadora és un gran consum per una piscina de coberta. Llavors, aquí, sobretot, reviseu com està aquesta deshumectadora, si està funcionant bé, si té el free cooling connectat, si totes les comportes van bé, tots els compressors. És a dir, tingueu cura d'aquesta màquina perquè és un gran forat negre de consum energètic. Llavors, si no està bé, és on s'ha d'actuar, és on recuperareu la inversió ràpidament. Bé reparant aquelles parts que estan malmeses o bé substituint-la directament, perquè actualment la tecnologia ha avançat molt i hi ha màquines molt, molt eficients. Després, com que hi ha molts espais ventilats en aquests equipaments esportius, doncs plantegeu-vos també si és possible instal·lar sistemes de recuperació de calor en aquesta ventilació, perquè si no estem tirant a l'exterior aire escalfat i potser posant algun tipus d'intercanviador o així es pot recuperar aquesta calor
i tornar-ho a enviar al sistema. No sempre és possible i no sempre hi ha espai, per això dic. Però bueno, jo vaig llançant idees perquè us reviseu en les vostres instal·lacions si és possible aplicar-les. Després també, com que són sales que varia molt l'ocupació durant el dia, per exemple, les sales esportives, doncs potser s'està ventilant tot el dia igual i en canvi al matí hi ha 2 hores que no hi ha ningú i es podria ventilar menys. Llavors, si s'instal·len sondes de CO2, es pot adaptar la ventilació a l'ocupació real que esteu tenint. Després, revisar consignes i horaris d'aquesta clima. Sempre les temperatures segons normativa i els horaris adaptats a l'ús. Per exemple, pavelló que té entrenaments fins a les 11 de la nit. Doncs ens trobem calefaccions amb l'horari programat fins a les 12. Aquella calefacció no està servint de res. Doncs reviseu. Fins i tot es podria apagar a les 10:30 perquè la inèrcia tèrmica de radiadors, per exemple, en els vestidors, és de sobres perquè la gent no senti disconfort i en canvi provoca un estalvi important aquesta mitja hora de menys. Després, ara això també són tips una mica així aquí barrejats, temes de freqüències dels variadors de freqüències de les bombes. Són instal·lacions que hi ha bombes a tot arreu, tant per conduir aire com per conduir aigua. Llavors, reviseu quin tipus de bombes teniu, si les potències realment són les que necessiteu, si hi ha o no variador de freqüència, així també són modulables. Reviseu tot a nivell d'equips informàtics i electrodomèstics que hi hagi, si hi ha algun bar o algun restaurant inclòs dins de la instal·lació, reviseu en quin estat estan, si són eficients, si tenen la típica etiqueta A. Això són coses ja molt més menors, però que si feu un projecte així més global, està bé tenir en compte. Horaris de funcionament durant períodes tarifaris barats, això seria tots aquells usos que podeu moure durant el dia, usos elèctrics, per exemple, rentadores, que a vegades camps de futbol que tenen 4.000 rentadores allà perquè els renten tota la roba als nens. Doncs bé, fer-ho en el període barat, perquè així, com a mínim, estalvi econòmic tindreu. I després revisar tots aquells períodes de no ús de la instal·lació, doncs que no es quedin coses enceses, bàsicament. Aquí el gruix de mesures ja estaria i vull fer un punt del tema del monitoratge, el per què és important. Bàsicament, per què hem de monitoritzar? I això és una cosa que intentem fer aquest missatge que quedi molt clar. No es pot ni avaluar ni millorar res que no es pugui mesurar abans, perquè no saps quin és el teu punt de partida. Per això és important incorporar el monitoratge en aquestes instal·lacions, tot i que estiguin una mica antigues, sempre es pot fer algun tipus de monitoratge. I després, que sempre serà necessària una persona darrere d'aquestes dades que les controli, que les entengui i pugui fer després actuacions en conseqüència. De monitorar es pot l'electricitat, el combustible, l'aigua, condicions ambientals, enquadres, subquadres, tot això ja entenc que més o menys ho enteneu, però si no quedarà aquí escrit. I després, quines utilitats té, bàsicament? És detecció d'anomalies, detecció d'avaries, usos incorrectes, comportaments anòmals. Tot això, el monitoratge, com que vas veient com et va consumint, dia a dia, gairebé minut a minut, doncs pots anar detectant. I sobretot si ho tens una mica en les parcials. Per exemple, la il·luminació, doncs, si tens només un monitorar la il·luminació i fas el canvi a LED, doncs pots comprovar, per exemple, si aquell canvi que t'han dit, aquell estalvi, realment s'està produint o no. Perdoneu, veu que aigua. I l'últim punt ja seria el de les renovables, que aquí em reitero una mica amb el missatge que ens dona Europa, que és que hem d'anar cap a la descarbonització i electrificació de tots aquells consums que actualment encara estan depenent dels combustibles fòssils. I això, com s'aconsegueix actualment i en els equipaments esportius, és bàsicament canviar les calderes per aerotèrmia. Seria aquest el resum. Llavors, per acabar-ho de rodonir, l'energia renovable no és un estalvi energètic, perquè el quilowatt el segueixes consumint. Què passa? Que el quilowatt que et consumeixes és net. És net i, a més, normalment te l'estàs autoproduint tu. Per tant, aquí està l'avantatge, que és un avantatge en emissions, no en quilowatt consumit. Llavors, aquí què tindríem? Les instal·lacions fotovoltaiques. Penseu que aquests equipaments esportius teniu sempre unes cobertes generalment planes i disponibles per instal·lar fotovoltaica o solar tèrmica. Llavors,
són molt llamineres, és a dir, aprofiteu-les, sobretot si a nivell estructural estan bé, doncs realment és una oportunitat d'instal·lar aquest tipus d'instal·lació, d'aquest tipus de fotovoltaica. Es pot fer l'autoconsum propi, sobretot les piscines cobertes que teniu tants consums, es pot quedar tot a dins, o bé, si esteu a prop d'altres equipaments o fins i tot si l'Ajuntament volgués engrescar-se i fer un tema amb els veïns i veïnes, fer comunitats energètiques. Les solars tèrmiques, aquí també una petita reflexió, hi ha moltes instal·lacions que les tenen ja perquè en el seu moment van ser obligatòries i què passa? Que estan sense funcionar. Llavors, nosaltres aquí també des de Diputació animem a reparar totes aquelles instal·lacions existents i un cop reparades fer un bon pla de vigilància per assegurar el seu manteniment i el seu ús al llarg del temps. Sobre la biomassa, el que he dit abans, que la recomanem, però sempre i quan aquell municipi realment tingui biomassa propera, perquè no val portar la biomassa de 500 quilòmetres, perquè l'impacte ambiental que t'està produint aquest transport també s'ha de tenir en compte. Llavors, biomassa sempre que siguin municipis que la tinguin disponible fàcilment. I l'últim punt, clarament, que hem de canviar cap a l'aerotèrmia i geotèrmia en el cas que surti viable i que la renovació de la instal·lació l'actuació sigui grossa. Si no, l'aerotèrmia és més àgil i més fàcil. Aquí, simplement reflexió. El tema de la fotovoltaica no és que sigui una recomanació, sinó que és una realitat. Ja esteu instal·lant fotovoltaica tot i plen. Aquí hi ha 4 exemples, però en trobes molts, i ja no a nivell de projecte, d'instal·lació executada. Per tant, en aquest sentit, endavant, continueu així perquè és una part del futur. No és l'única, s'han de fer altres actuacions com hem anat veient, però està clar que s'ha d'anar cap aquí. Conclusions, una mica ja, ho hem anat dient tot, però així queda escrit. Equipaments esportius, molt consum d'energia i aigua, ja ho hem vist, però també molt potencial d'estalvi. Hem de ser conscients que quan rasques una mica, 30-40% d'estalvi el tens amb facilitat, més o menys. I la capacitat de descarbonització que tenen aquestes instal·lacions. Ara, actualment, ja es pot fer aquest canvi de calderes i us animem a començar-les. Priorització de les mesures, doncs el que dèiem, aquí està com invertit, hauríem de començar de baix per dalt, primer gestió i sensibilització d'aquestes persones també que les utilitzen, mesures actives i finalment passives, que són de més inversió, però alhora també provoquen estalvis importants. I mai oblidar que es faci el monitoratge energètic per tot el que hem dit, per comprovar com estem consumint actualment i com detectar moments anòmals i comprovar les mesures si són efectives o no. El bonus track, que he dit aquí una mica en plan conya, però aquest és un checklist, una eina d'autodiagnosi, li diem, que us podeu fer vosaltres mateixos, que no cal ser aquí, que són preguntes que us podeu fer de la vostra instal·lació i així teniu, com a mínim, una cosa ràpida i que no cal... Idealment seria fer una auditoria energètica i llavors saber cap on has de tirar, cap on manca més la teva instal·lació. Però si us voleu fer així vosaltres una mica de checklist, aquest està bé perquè recorre una mica tota la instal·lació i detecta clarament allà on tens els punts millorables o que hi ha marge d'estalvi. O sigui que us deixem aquí. I ara passo la paraula a en Genís. Gràcies. Sí, moltíssimes gràcies, Helena, Mario, per primer el context de la situació actual i després per aquests consells tan pràctics que s'ha anat molt de cara a barraca, que segur que més d'un ha apuntat bastantes coses a la llibreta. Doncs res, nosaltres simplement, temes d'informació ja estaria, però sí que us volíem recordar que bé, nosaltres organitzem la jornada de FISport, que ja podríem dir que és un dia de referència a tot Catalunya en el sector esportiu, sobretot instal·lacions esportives vinculades a l'energia. I llavors ja tenim data, que mira, si passa la següent, Helena, aquesta és la imatge oficial, però aquí serà ja el dia 26 de març del 26, encara queden 2 mesos, però perquè ja us aneu guardant la cita a l'agenda.
serà a l'auditori de la UPF del campus del Poble Nou, d'acord? Pompeu Fabra. I després farem diverses ponències vinculades al projecte ESMIS, no? Tindrem les conclusions del que serà el projecte perquè ja s'acaba, a càrrec d'en Jorge García Unanue, que és de la Universitat de Castilla-La Manxa, que és un dels partners del projecte. I després també tindrem la intervenció de la Sacra Morejón de la Blanquerna, que sí que l'he vist aquí entre el públic, ara mirant l'assistència, i ella ens farà aquesta exposició sobre aquest llibre blanc, no? que hem fet, no? I que és tasca nostra dins del projecte, sobretot dirigida a aquests organismes públics, que són organismes decisors cap on hem d'anar tirant, no? En termes de polítiques públiques en el camp d'instal·lacions esportives, d'energia, etc. I, per tant, hem elaborat una sèrie de conclusions i hi haurà una ponència específica de la Sacra que podreu gaudir-ne a l'EFISPORT. Llavors, també dir-vos que en el marc d'EFISPORT sabeu que és una jornada que hi ha tant ponències generals, però després també ens agrada molt dividir-nos en grups més petits i fer workshops específics. Farem un workshop més també de quines són les necessitats del sector, de les instal·lacions, tant gestors com propietaris, i per saber cap on podem tirar de cara al futur. Si teniu certes inquietuds, nosaltres des del clúster, des d'Indescat, intentarem donar-hi resposta. D'acord? I aquí us hem deixat el QR per si ja voleu, ja hem habilitat les inscripcions, per tant, us podríeu ja anar registrant. I fins aquí quedaria el contingut de la sessió. Ara pararem la gravació i donarem pas al torn de preguntes per si ha quedat alguna cosa per dir, si teniu algun dubte.